Eso es una inversión prou important per a tots els municipis que bueno, va de tot l'estat, des de carreteres, on estem fent, per exemple, una inversió molt important entre Riba-roja i Manises, la carretera que tant disgusto s'ha donat a l'alcalde de les dos municipis, hasta pues, infinitat de programes, de los PEPOs, inversions culturals, inversions en patrimoni cultural, inversions en patrimoni de música, vull dir, de bandes. Jo crec que és important. No és una comarca prou, de la província, una comarca que sempre vertebra, és una comarca que tenim una majoria d'alcaldes important i jo crec que tenim que treballar i cuidar. La veritat és que el president de la Diputació, Alfonso Rus, ha demostrat al llarg de la seva trajectòria en la Diputació, que és de lo que estem parlant avui, una especial sensibilitat per a aquesta comarca. La veritat és que ha sigut moltes vegades les que ha vingut i sempre ens ha tratat molt bé. La veritat és que a nosaltres, en general, la comarca del Camp d'Túria, en la Diputació Provincial de València, presidida per Alfonso Rus, li ha anat molt bé i esperem que continuï anant-nos així de bé. La veritat és que les xifres demostren el compromís del president en la nostra comarca i no podem més que estar agraïts i satisfets i seguir demanant que aquest nivell de compromís es mantinga en el successiu i que, bueno, pues que puguem aportar aquests diners per a fer possible aquelles coses que al final van dedicades a donar servici a les persones i a donar satisfacció i a facilitar que la gent visca cada vegada un poc millor.